Jo no sé si a vosaltres us passa o no, però a mi els contes aquests clàssics de tota la vida, de prínceps i princeses, sempre arriben a un punt que ben bé no els acabo d'entendre, que és aquell que arriba al príncep, ves a la princesa, es casen i ja està. Què penses, home? No sé, una mica de conversa, de conèixer, una mica de relació prèvia, però no, ells es casen directament. I clar, això una narradora doncs et fa buscar. I jo vaig trobar una versió de La Bella Dorment que trobo que és ideal. La Bella Dorment suposo que la teniu situada, que és aquella que es punxa, s'adorm, tothom s'adorm, que total, com que al començament del conte és un rotllo, ens el saltem. Comencem on realment és interessant, que és que la Bella Dorment està dormint, perquè si no, no seria dorment, a la clariana d'un bosc. Està estirada amb una mena de jaç que està cobert per un vellut vermell. Que els contes dels velluts sempre són vermells. I ella és vella, de conte, és d'aquestes primes i rosses, que són conceptes que se m'escapen bastant, i llavors va vestida com les velles de conte, va vestida doncs, amb aquests vestidets que són o blau cel o rosa clar, que porten tot de puntes i farbalans i perles i lluentons i aquelles coses que els hi posen, està envoltada de tot de pètals de rosa, de color vermell també, que pensa, si el vellut és vermell els hi podríem posar d'un altre color, però no, els contes sempre són vermells també. I està coberta per una urna de vidre, perquè ha d'estar 100 anys dormint aquí al bosc. I clar, vulguis que no, 100 anys dormint en un bosc, al final broteges. I quan ve el príncep, doncs ja estàs deslluïda i ja no fas goig. I com que és una versió polonesa, fan una barreja amb un altre conte conegut i aquí diu que hi ha 7 nans que la guarden. Els 7 nans estan emprenyats. Perquè clar, si han d'estar 100 anys guardant aquella tia, que ni la coneixen de res, ni parla, ni té cap mena d'animació, i 100 anys li trenquen la vida a qualsevol, siguis nan o no. Perquè no pots treballar, no pots estudiar una carrera universitària, no pots comprar pisos per especular, no pots fer tot un seguit de coses que fa tothom. Però clar, són nans de conte, són molt obedients, així que no els hi queda altre que organitzar-se. N'hi ha un parell que el posen un als peus de la vella, que no li canten perquè és vella de conte, n'hi ha un altre que el posen a la capçalera, tots els altres doncs, fan torns i fan la intendència de la casa, cacen, pesquen, netegen, aquelles coses que fan els nans, i n'hi ha un, que no se sap ben bé per què, el primer dia el pugen a dalt d'un arbre a vigilar que vingui el príncep. Clar, en aquest moment del conte hi ha una pregunta important, que és per què el posen el primer dia si s'hi han d'estar 100 anys. Jo he arribat a la conclusió que és perquè la monarquia és imprevisible. Està fatal, no sabem mai què fan, allò no es volien casar i es casen, no volien tenir fills 2 nenes, agafen baixes maternals, vull dir, no es pot saber mai què farà la monarquia. I clar, si el príncep passa de llarg, han de fer 100 anys més, i això no es pot permetre. Però bé, ells van passant el temps tranquil·lament, com els nans dels contes, de quan en quan s'agiten, s'inventen hobbies nous, juguen a coses estrambòtiques, però van deixant passar el temps i l'únic que van matxacant és el de dalt de l'arbre. Aquell el tenen matxacat. Aquell cada cop que se'n recorden se'l miren. Escolta tu que no t'adormis, tu vigila que vingui el príncep, sobretot que vingui, I ell ens diu, sí home, sí, ja, que vull dir que ja... I van passant els mesos, els anys, l'agitació va pujant, fins que arriben a passar 99 anys i 11 mesos, que ja s'han barallat tots entre ells, ja no es parlen, ja es miren malament, el de l'arbre ja està mimetitzat allà, que ja sembla una branca més, i de cop i volta aquell de dalt de l'arbre, aquell que ja estava com mimetitzat entre les branques de tant que estava, que comença com a intentar bellugar-se, d'encentomir els braços, els belluga, els agita i comença a cridar que ve el príncep, que ve el príncep, que ve el príncep. Tots els altres, com a bojos, arriben fins a la vella, li treuen la urna de vidre, li treuen una mica la pols, perquè amb urna de vidre i tot tenia pols, s'arrengleren darrere d'ella i fan tot de senyals lumíniques o sonores perquè el príncep se n'adoni que estan allà. I clar, la pregunta aquí és com saben que era el príncep. És fàcil, no us amoïneu. Vull dir, és un tipus que va amb un cavall blanc, porta una capa curta ridícula i un barret amb una ploma enrere. Si va així és príncep, perquè ho diu fins i tot les galetes. Així que, identificat el príncep, ells l'esperen, el príncep després de molta estona es don per al·ludit, arriba amb el seu cavall blanc on estan els nans i es mira la vella. Es mira la dona i... bueno, és vella. Però és vella com totes. És rossa, és prima, va amb aquell vestidet, totes iguals.
Clar, els nans histèrics li van dient, però tio, besa-la, que portem 100 anys esperant que arribis, tu la beses, nosaltres marxem, vosaltres feu el que vulgueu, i no ens atabalem. Ell els atura. I els diu que, home, besar una dona no és com desatascar un lavabo. Ja que no pot parlar amb ella, almenys la mira. Ells callen, perquè els hi sembla raonable. Així que, després de molt mirar-la, el príncep decideix que sí, que la besa. Que total, ja que hi és. Així que aquell home acosta els seus llavis tendres als llavis molsuts de la bella dorment i la besa. I aquella que fa 100 anys que dormia al bosc, de cop i volta s'aixeca com la nena de l'exorcista i esclac, se li penja del coll. Clar, ell es troba en una situació incomodíssima, perquè què fas amb una dona desconeguda que se't penja del coll? I on poses les mans i de què parles? Amb una tia que fa 100 anys que dorm en un bosc? D'actualitat, del temps, de què? Ell guarda silenci, però clar, comença a fer-li mal d'esquena de tenir-la penjada. Així que intenta buscar una sortida i finalment aconsegueix dir-li: i ara què? Ella diu: com que ara què? Ara ens casarem, serem feliços i viurem junts tota l'eternitat. L'eternitat? Amb aquella? Que vés a saber què s'ha pres per estar 100 anys així en un bosc? Ell intenta explicar-li que ell és un príncep despertador i que la seva funció en aquesta vida és anar a cavall de bosc en bosc despertant les velles dorments que troba. Ella és vella, perquè a més ara que ha obert els ulls els té blaus, però dorment ja no. I li explica que segurament a altres boscos hi ha altres velles que l'estan esperant. Ella diu: com que altres? Ell guarda silenci i després de pensar bastant aconsegueix dir-li una veritat subjectiva disfressada de veritat objectiva de tal manera que no fereixi els seus sentiments més íntims. És a dir, la mira intensament i li diu: mira, tu i jo ens casem, per l'eternitat i el que faci falta. Però és que té un petit problema que he de solventar abans, que és que sóc fumador. Tabac en tinc, no passa res. Però em falta foc. Llavors tu m'hauries de deixar anar un momentet. Jo pujo al cavall, vaig a buscar foc, torno i ja estem l'eternitat junts. Ella era rossa però no imbècil. Ella va entendre perfectament que li estava dient una veritat subjectiva disfressada de veritat objectiva de tal manera que no ferís els seus sentiments més íntims. Però clar, d'altra banda, no podia començar una relació dubtant. Les parelles es basen en una confiança mútua i tampoc no podia deixar-lo tot a l'eternitat sense fer ni una trista cigarreta. Així que, amb tot el dolor del seu cor, li va dir: vés, amor meu, vés, però torna de seguida que t'espero. Ell es va desfer de la dona, va pujar al cavall, el va picar, va cavalcar un dia, 2 dies, 3 dies. El tercer dia el cavall va posar a vora d'un llac i va frenar en sec. Ell va entendre que el cavall tenia set, així que el va deixar que vagués i ell, per descansar, va seure amb una pedra propera i just en aquell moment va caure del cel un llampec diví i el va convertir en gripau. I allà està, esperant que algun dia vingui una vella, el besi els llavis i el converteixi en el príncep que era. Però aquest és un altre conte.